Amadeo Ruiz Olmos, que és el carrer que ara visitarem, té un parell d'obres perquè va ser un gran escultor i un gran pintor de retratos. I entonces volia que veieu, si vos interessara, dos obres que té ahí ell. Esta és de Amadeo. Perquè Amadeo estava casat amb la germana de Nieves. Se casaren... Aquesta també. La veus? Sí. Ruiz Olmos. Sí. Aquesta també. Això era l'entrada al cementeri de Sedaví. A tot allò, d'ahir per allà era el cementeri, tota aquella part de la creu, allò al següent escolaio se va inaugurar. Ja està, que mon pare encara me contava que ell encara, una de les germanetes d'ell, encara van fer dansa del velatori així. Això era un sequer, això era tot horta. S'entrava per així, perquè el poble mirava allà, nosaltres eixíem a València per la senda de les vaques. Olvidem-se de... I la discussió de l'Ajuntament de Sedaví, quan se va constituir, que demanàvem ajuda a la senda de les vaques, que no volien pagar perquè fèrem la carretera aquella, era perquè ells diuen que allò era València, que allò perteneixia a la parròquia de Sant Nicolàs, no a la de Sedaví. Elles, això, al tirar-les apareix el mur original i la làpida, que no sé llimar, però mireu les del còlera, perquè són... Això estava ahí tal i com. Entonces, sobre això se va edificar, que este mur és en el que l'Ajuntament... El plano era este. Antonio Tarazona, la casa del guarda i l'entrada a la càrcel, que era molt graciosa perquè tenia una reixeta que obries i hi havia reixa, o sigui, i per ahí passaven el menjar del prisioner. I després, en este carrer, el que després seria carrer del Sol, així jugàvem a assomar-se a veure qui estava soterrat o qui no sé què, per les d'això, perquè no teníem altra cosa que fer. I així era el jardí. Estem restaurant la làpida del primer soterrat així en este cementeri. No és aquella, la tenim ja controlat, no. Està l'associació de Bolitxo fent tots els tràmits. El soterrador Enric, que l'havia guardat a trossos, la van a restaurar i l'anem a posar, sí, l'anem a posar en un lloc digne perquè se veja i quede constància.